y total contornar para que vinguin a la festa a participar i a disfrutar d'aquest producte estrella que els llauradors cultivem amb tanta satisfacció i orgull. Unes jornades que ja s'han consolidat en la nostra ciutat i a més enguany en una gran participació de tots els establiments. En total són 32 establiments, no només són bars i cafeteries, sinó també hi ha pastisseries i altre tipus d'establiments, i com diem sempre, la cuina de Benicarló se basa en els grans productes que tenim, en una cuina tradicional, i que a més els bars i cafeteries han sabut innovar i també crear noves fórmules per a que estos pinxos a base de carxofa tinguen l'èxit i que siguin realment uns plats excel·lents. Penso que podem estar contents i orgullosos del ritme que s'està mantenint, no? La carxofa està sent un dinamitzador a tots els nivells, no només de l'agricultura, que això ja ho era de fa anys, sinó un dinamitzador també comercial. Vull dir, la gent està al carrer, la gent està més animada, està més contenta, hi ha vida, Benicarló se mou i això fa que al final hi haga més gent en treball i hi haga més alegria al carrer. Jo sempre dic que l'alegria al carrer al final acaba generant economia i l'economia és el que necessitem les societats modernes per poder prosperar, no? Això és molt bo per Benicarló i hem de seguir endavant en el pinxo, en les jornades, en les demostracions, que a més tenen un renom ja per tota Espanya, molta gent les coneix, a mi alguns diputats me pregunten ja i això és fantàstic. El dia 25 es començarem en el Vall de Gala. El dia 26 la gran torra de carxofes, on contarem aquest dia en els germans Torres, estos cuiners de televisió espanyola, on ens faran un show cooking sobre la 1:30 del migdia, i després el diumenge, com tots sabem, ja és la demostració gastronòmica on els restaurants ens deleitaran en les seues meravilles que fan en la carxofa. I un any més l'únic que desitgem és que el temps ens acompanya, perquè si el temps no se gira d'esquena, la veritat és que deslluïx molt esta gran festa que és la festa de la carxofa. I donarem a conèixer perquè és el treball de quasi 5 anys d'una sèrie de persones que han volgut d'alguna manera, en el seu esforç, recuperar aquell vi que va donar tanta fama a Benicarló, i a veure si tornem a recuperar entre el vi Carlón i la carxofa, Benicarló destaca una miqueta i creiem que estem treballant perquè el poble seguisca sent millor. Sí, és un exemple de que una verdureta que de vegades pareix tan insignificant com és la carxofa pot ser capaç de donar tota aquesta vida a un poble. No només ara que comencen els pinxos, comencem tot un mes on els restaurants, on els comerços se n'aprofiten moltíssim de tota aquesta campanya. Jo crec que és un bon paper que fa l'Ajuntament donant suport a esta festa, donant suport a esta verdura, que és la que origina tota esta festa, perquè gràcies a ella el poble viu, el poble batega al carrer per a tots els públics. En aquest cas els pinxos tenen un preu molt assequible, fan que de nit, encara que tinguem este fred, la gent surti al carrer i se veuen totes les cafeteries, els bars, els restaurants plens. Bueno, des de que van guanyar el pinxo del poble, i tot és que molt bé. Ens va conèixer molta gent perquè som nous en Benicarló i ens va anar prou bé. Esperem no guanyar, però concursar i seguir treballant bé per a que la gent li agradi el tema de lo que fem, un poc diferent. Hem fet un tast i la veritat és que estan boníssims. Crec que la temporada del pinxo i després dels restaurants en aquestes carxofes tan gelaetes serà fantàstic. Me quedo en una frase que va dir Héctor Roca, que això és un mes d'agost en ple hivern. O sigui que se maneja moltíssim, hi ha moltíssima gent, se fa amb molta il·lusió i la gent té moltes ganes de participar i més els clients de que arribi la carxofa per anar a degustar y fer ruta. El Raife hemos presentado un pincho que es una alcachofa cocida a baja temperatura, lleva un corazón de foie y virutas de trufa, todo ahumado y haciendo un retrato de lo que es Benicarló. Bueno, lo dels pinxos ha anat de moment espectacular. Nosaltres hem fet 4 pinxos, un és un canaló de carxofa, en una bechamel també de carxofeta i una carxofa tipo carpaccio frigideta, per donar-li aquest contrast. Després han fet una amanida de carxofeta en picatostes, sardina fumada i una vinagreta de mostaza Dijon en mel.